Moltes gràcies, president. Senyories, m'agradaria saludar al representant del col·lectiu Lambda, de lesbianes, gais, transsexuals i bisexuals que ens acompanya avui a la cambra. I bé, puig ací per explicar una moció que evidentment em toca molt a prop. Tot i això, no estic ací per a parlar de mi, ni tan sols per a reivindicar els meus drets, sinó per a parlar dels valors que hem de compartir com a societat. I això ens toca de prop a tots i totes nosaltres. Estimem a qui estimem. Ens toca de prop a tots decidir si volem viure en una societat justa, lliure i igualitària o en una altra cosa. I és que aquesta moció té per objectiu que tots nosaltres, avui i així, enviem un missatge al govern central en defensa de la llibertat, en defensa de la igualtat i en defensa de les famílies. Estos valors, compartits per la immensa majoria de la ciutadania, són els que es troben actualment amenaçats per un recurs al Tribunal Constitucional, interposat pel Partit Popular, contra la llei que va ampliar els drets de matrimoni a part de la població que fins a aquest moment havíem estat exclosos. I finalment, i crec que el més important, més enllà de que els fonaments de l'estat de dret siguin qüestionats per una minoria que no accepta ni la llibertat ni la igualtat, estan les famílies. Famílies que a dia d'avui viuen amb preocupació la incertesa de veure una espasa de Damocles sobre el seu dia a dia, sobre la seva vida. Famílies que s'estimen, famílies que amb les seues preocupacions quotidianes, com totes les famílies d'aquest país, a dia d'avui, l'atur, l'educació i la sanitat, l'últim que necessiten és que li afegim nous problemes. Els que estem ací ens ha de moure la mateixa convicció. La política no pot servir per a crear problemes als ciutadans, sinó per a solucionar-los. Vos demane, per tant, el vot favorable, sense apriorismes. Després dels debats entre membres del govern central, després del debat en l'últim congrés del Partit Popular, vull pensar que tot i ser minoria dins del seu partit, n'hi ha una xicoteta esperança per a tindre en aquest país una dreta liberal homologable a la d'altres països d'Europa. Senyor Ferri, este grupo parlamentario popular, que és Partido Popular, no va a ir en contra de les decisions del Partido Popular. Y señoría, como ya le he dicho anteriormente, el recurso lo presentó el Partido Popular. ¿Lo va entendiendo usted? Gracias, señor presidente. Señora García, vostè em pregunta que si entenc. Per supost que entenc. Quina pregunta em fa vostè? Si ho he dit públicament, clar que entenc. Mire, vostès aduïssen meres formalitats per a votar en contra d'això, en quant en realitat el que hi ha darrere no són formalitats, sinó que són qüestions ideològiques i religioses. Com ja li he dit jo abans, no deurien d'influir en aquests temes quan es tracta de parlar de la llibertat i la igualtat de les persones. Vostè diu que si estic despistat, igual la que està despistada és vostè o alguns membres del Partit Popular. Què en diu del senyor Gallardón, que ha dit que està a favor d'aquesta llei? Què en diu del senyor Feijó? Què en diu de la senyora Villalobos, que en el seu moment va votar a favor d'aquesta llei? Què en diu, senyora García? A lo millor és que estan despistats els del seu partit, els del Partit Popular. I mire, vostè em parla de definicions de la Real Academia de la Llengua. Mira, el que dia aquest diari, l'Enciclopèdia Álvarez, no sé si li sona, de 1964, durant el període del franquisme, la definició de família que feia. La família és el conjunto de persones ligades por vínculos de sangre y afecto que viven en el mismo domicilio, padres, hijos y a veces abuelos, tíos, primos, etc. Ahora bien, toda agrupación para conseguir sus fines necesita un jefe. El jefe de la familia es el padre. Como tal, trabaja y manda. Trabaja para dar ejemplo y procurar el bienestar de todos los demás miembros. Manda para que bajo su amorosa autoridad cada cual cumpla su misión. La madre administrando el hogar y los hijos preparándose para la vida moral y materialmente digna. Senyora García, afortunadament les definicions van variant i afortunadament el llenguatge també serveix per a donar igualtat. I actualment a ningú se li ocorreria fer la mateixa definició de família, al igual que tampoc faria la mateixa definició de matrimoni que es feia en aquests temps. Otra cosa es que esas uniones se les llame matrimonio. Y le voy a decir una cosa, tampoco en Cuba se permite el matrimonio de homosexuales. Tampoco en Cuba, también se les llama uniones de hecho. No, se lo digo porque sus señorías, porque para algunas de sus señorías es la democracia más profunda que conocen, la democracia, el sistema más participativo que conocen. Este matí tinc un xicotet dubte.
No sé si ens trobarem al Partit Popular que té afiliats de tots tipus o al Partit Popular que porta al Senat a un psiquiatre sanador d'homosexuals. No sé si en trobaré al Partit Popular de la senyora Cifuentes o al de la teoria de les pomes i les peres de la senyora Botella. En definitiva, no sé si en trobaré al Partit Popular que escolta una societat moderna com la nostra o al que fa cas al senyor Rocco Varela. En uns minuts hi sirem de dubtes. Jo, com podeu imaginar, espero el seu vot favorable, així com el de la resta de la cambra. Moltes gràcies. ...43 vots sí i 49 vots no, és rechazada.